Les malalties. L'angoixa no s'allunya. Segueix les passes i, de tant en tant, renova el record del seu ofec. El dia abans, el Raimon s'havia llevat sense deixar la somnolència i, en comptes de la seva pressa habitual a començar els jocs, mostrava una actitud compungida i es queixava d'algun dolor que no podia definir. Venien aleshores les suposicions i un retorn sobre els mateixos temes donava lloc a un neguit monòton. Si seria que alguna cosa li havia fet mal, o bé un cop d'aire, o que el nen fingia per malcriança. En el fons, com els passava sempre, temien coses molt pitjors que aquestes, però no s'atrevien a confessar-s'ho. A mig matí, el petit tenia febre i avisaren el metge, que comparegué poc després amb un pulcre posat professional. Va fer unes quantes preguntes, sense aprofundir massa, i receptar injectables de penicil·lina. Digué que era millor que el nen no sortís al carrer, però que fes la seva vida normal i que li donessin per menjar el que tingués per costum, sense limitacions expresses. Aquesta manera de simplificar les coses va posar en marxa novament el revoltim dels seus records. En la seva infantesa, de tant en tant, la seva mare l'observava durant una bona estona i finalment li deia: «A veure, mira'm. Aquest nen està ullerós. Que et fa mal alguna cosa?» Li passava la mà pel front i expressava unes quantes suposicions que ell, aleshores, no podia entendre. En aquell temps, l'aire era el principal enemic. Li nuaven un mocador al coll, li posaven mitges llargues i així, travat de moviments, s'anava ensopint. La tensió dels grans no el deixava. «Que no tens ganes de jugar?» «Ara no». «Malament». Acabaven avisant el metge de la família, pregant-li gairebé sempre que no estorbés. El doctor Cristany havia estudiat a Alemanya. En la cadena del rellotge hi portava una medalla d'or de Sant Jordi matant el drac. L'ull irat d'aquest darrer era un brillant que, quan el metge prenia el pols, amb el rellotge en el palmell i la medalla suspesa girava lentament, feia reflexos irisats que algunes vegades havien estat a punt d'hipnotitzar-lo. Dins de l'època, el doctor Cristany tenia una concepció avançada de la medicina. Era partidari de la hidroteràpia i l'helioteràpia, paraules d'un encís màgic que desvetllaven al costat de la il·lusió una vaga mensa. Així que arribava a casa, demanava un mocador, 2 culleres grans i una espelma. «A veure, ensenya'm la llengua». Després encenia l'espelma, utilitzava la conca d'una cullera com a reflector i amb el mànec de l'altra facilitava l'exploració del coll. «Digues, Mare de Déu, com està això?» Els pares s'inquietaven i ell es veia en el cas de tranquil·litzar-los amb un somriure ple de confiança. Estenia el mocador damunt del pit, l'allisava curosament i aplicava l'orella amb força. Tenia un cap gran, pesat i una respiració sorollosa, d'home gros i segur de si mateix. Quan auscultava, cloïa els ulls per concentrar-se. A intervals els obria i ordenava: «Digues Tarragona, Terrassa, carretera. Torna-hi, ves-ho repetint». En acabar, treia el mocador i recolzava la mà dreta estesa en diversos llocs del tòrax, mentre amb l'índex i el dit mig de l'altra mà timbalejava rítmicament, obtenint insospitades ressonàncies. S'asseia després davant d'una taula, omplia una recepta i mentre brandava el full anava indicant el que s'havia de fer. El fica en el llit de seguida, res de menjar, i per beure només aigua de bitxí. Prescrivia unes cullerades cada 3 hores i afegia: si tingués mal de cap, li poden posar draps amb aigua sedativa al front. La mare tenia una temença i, tímidament, preguntava: «No serà meningitis?» «No, és el coll, és qüestió de 10 o 12 dies». A ell, se'n recordava bé, no li feia mal res i, tot el mes, potser notava que la mica de febre li donava una visió més lúcida del seu petit món d'aleshores. A contracor, es deixava posar al llit. La mare, pel seu compte, li pintava un enreixat de tintura de iode al pit, li rentava la cara amb aigua de colònia. Ell, intuint que del seu paper de víctima en podria treure alguna cosa, demanava caramels de menta i davant el refús dolgut i amorós obtenia promeses per un futur pròxim.
Començaven llavors els dies de llit, en els quals els sorolls del carrer i de les altres peces de la casa prenien una desconeguda importància. De seguida, la gana es tornava obsessionant i afinava els sentits d'una manera insòlita. El més lleu olor procedent de la cuina aguditzava el sentiment de privació. «Mare, què fa sopa de vegetals?» «No, fill, l'olor ve del celobert». I la mare, perquè l'engany no es fes evident, tancava les portes i obria la finestra de la cuina perquè s'oregés. Acabant-ho de fer, tornava a la cambra amb l'ampolla d'aigua de colònia i n'espargia pel cobrellit fins que l'olor desapareixia. «Per què no mires Sants?» S'avenia a la proposta i demanava, amb un especial designi, que li portessin volums del Cucut. Aquesta revista, la col·lecció de la qual el seu pare tenia curosament enquadernada, portava caricatures de polítics neoroxistes asseguts davant les taules parades amb grans tovallons nuats al coll i menjant avidament pollastres i llangostes. Es passava estones llargues mirant els detalls que el dibuixant havia acumulat per demostrar la golafreria dels personatges i finalment no es podia aguantar més. «Mare, per què no dieu al doctor Cristany que em deixi menjar una cuixa de pollastre?» La mare, que havia passat dies amargs perquè el seu fill estava desganat, veia amb pena que la gana se li desvetllava a les hores que no podia satisfer-la. A la pròxima visita del metge li comunicava el desig del fill i l'altre s'hi negava rodonament, insinuant que allò espatllaria alguna cosa que estava aventurosament en marxa. El tercer dia, un afabliment general l'havia sumit en un estat de postració i per donar-li cullerades de medicament calia que li aguantessin el cap. Per primera vegada, en empassar-se el líquid, el coll li feia mal i estava pàl·lid. Tenia ja un veritable aspecte de malalt. Els seus pares es miraven amb un aire preocupat i es congratulaven d'haver avisat el metge a temps. El doctor Cristany, al 6è o 7è dia, es fregava les mans amb l'aire d'haver sortit d'una situació enutjosa i ordenava que donessin al malalt una tassa de brou. Però llavors no tenia gana ni humor per esforçar-s'hi i trobava que ni el brou ni el lluç bullit que li autoritzaven l'endemà ni la cuixa de pollastre que seguia no tenien cap gust. Quan arribava el moment de llevar-se, una estona només, cap al migdia, les cames no l'aguantaven i quedava plegat de genolls arran del llit. L'ajudaven a seure's a una butaca. La família aprofitava l'avinentesa per fer el planyívol comentari que no passava gens i el col·locaven a prop de la finestra, amb una manta a la falda i un coixí als peus. El carrer i la gent li semblaven aleshores singularment aquefarats i es marejava. En situacions així i en aquella època, el cap donava voltes, trastorn que va anar caient en desús. La mare, a qui tot això causava una pena profunda, li feia prendre aigua del Carme i, d'una manera insòlita, semblava que es trobés millor. Tot ell, banyat amb una suor freda, el tornaven al llit i a partir d'aquell moment començava el període dolç de la convalescència. La convalescència era, encara, més indeterminada que la malaltia. El vi de quina, els reforçants i un augment gradual en el valor dels aliments feien que el malalt anés perdent l'aire de desconfiança i comencés novament, per bé que a poc, a confegir il·lusions. Arribava un dia especialment solemne en el qual el metge deia que el traguessin a passejar una mica. Si en sortir trobaven alguna veïna a l'escala, la mare, amb un amor propi amatent, li explicava que allò havia estat el procés de creixença, que el nen havia fet una estirada notable i que el metge afirmava que tenia una naturalesa tan forta. Ell se sentia ablanit, amb una espurna d'esma, només, per mantenir una universal curiositat. El carrer li semblava nou, o, millor encara, el veia sota nous aspectes, i la claror del sol i els colors que il·luminava se li apareixien amb una força abans insospitada. En el curs de 2 o 3 travessies, perdia l'impuls inicial i un lleuger esvaniment l'obligava a aturar-se. No obstant, una agradable sensació d'immaterialitat, acompanyada de la pèrdua de fixació del pensament, el mantenia en un estat de placidesa. La mare el tornava a casa, li feia prendre aiguanaf i reprenia el seu apasserament. El perill d'una recaiguda enterbolia els petits plaers de la convalescència i se'n parlava a baixa veu, procurant que el malalt no ho sentís. Amb el pas dels anys,
tot havia adquirit un to diferent. Acabar la vocació del passat per començar amb el seu fill un regateig encaminat a que es deixés posar els injectables de penicil·lina. A desgrat dels seus 6 anys, el Raimon mantenia gairebé d'igual a igual la pretensió d'uns trets i no accedí fins a que li prometé el regal d'un coet atòmic de material plàstic i una revista de ninots. Mentrestant, la Rosa, que havia acompanyat el metge fins la porta, no es podia estar de preguntar-li: «No serà paràlisi infantil, doctor?» El metge somreia amb indulgència i la tranquil·litzava afirmant que era una lleu afecció del coll i que el nen estaria bé de seguida. Al cap de 2 dies tot havia passat, quasi sense deixar rastre. Una melàngia lleu, potser per la servitud humana d'enyorar-ho tot, feia pensar que el Raimon s'havia perdut alguna cosa. La supeditació de la casa i la família al malalt lleu durant setmanes i les sol·lícites atencions que portava aparellades una farmacopea pacient i plena de bona fe. Al costat de moltes altres coses, havia mort la gran època de les aigües en medicina. N'hi havia per anar-les a prendre fora, per prendre-les a casa, per usos interns i externs en una infinita varietat d'aplicacions, i les que, només olorant-les, retornaven els sentits en casos de desmai. Aigües sulfatades, sulfuroses, ferruginoses, iodorades, clorurades, alcalinades, acidulades, bromurades, en una llista interminable per totes les esperances del malalt. I per posar una espurna de misteri i d'aventura en aquesta terapèutica romàntica, hi havia les aigües mares, resolutives, alterants i neurostèniques, que, segons el doctor Carrier, podien produir efectes congestius i accidents greus, tals com rampes del tub digestiu, laxitud general amb sequedat de la pell, inapetència i mal de cap. El per què unes aigües així no eren rigorosament prohibides només es pot comprendre pensant que eren contemporànies dels botons de foc i de les sagnies pròdigament aplicades. L'atracció hidràulica arribava a l'extrem que alguns tractats recomanaven la ingestió de 2 o 3 vasos d'aigua de mar per combatre determinades malalties. Advertien que l'aigua d'alta mar es conservava millor que les de les costes i que tenia un especial valor com a excitadora de la nutrició. Aquestes coses feien pensar que els malalts d'aquell temps eren una gent brava i coratjosa. De mica en mica, l'aigua disminuí la seva importància mítica. La gent va perdre el respecte i va començar a rentar-s'hi, amb un evident retrocés del sentiment poètic de la vida. Van desaparèixer les banyeres amb potes de lleó, prova flagrant que eren considerades com a objectes essencialment decoratius, i baixaren les accions dels balnearis i de les aigües minerals embotellades. Mentrestant, en una època de resolucions i de cops d'estat, a la qual foren assajades tota mena de fórmules de felicitat social, amb un visible augment de la tristesa col·lectiva, un metge anglès preparava la seva profunda i veritable transformació del món, aconseguint que, fins per estar malalt, s'hagués d'anar de pressa.